Hola, què tal? Molt bon dimecres. Temps tranquil el que hem tingut les últimes hores, també el que hi haurà de cara als propers dies, anticicló i sobretot amb menys vent, per tant, un temps una mica més calmat. El que sí que hi haurà seran capes de núvols prims que tornaran a deixar sortides i postes de sol molt fotogèniques, com aquesta que ens envia des d'Olot en Ramon Calvet, el Puigdecalm ben encès, amb aquest sol ja que s'hi havia posat al darrere. Un temps que les properes hores tornarà a portar aquests núvols emblanquinant el cel, al matí del dijous, de fet, un cel estones una mica més tapat, però de núvols que simplement deixaran el sol tèrbol. No hi haurà precipitacions. A més, la tendència és que a partir del migdia de demà el temps quedi més tranquil i assolellat, només amb alguns núvols més baixos, la barra de ponent, sobretot, en zones de la transversal, a les serres del sud de la comarca en general, alguns núvols que s'aniran arrossegant amb una miqueta de vent que hi bufarà, però en qualsevol cas moltes més clarianes dijous a la tarda. I amb unes temperatures que baixen tant de dia com de nit, sobretot es notarà aquesta davallada a les temperatures mínimes, entre el 0 i els 2-3 graus a tot estirar. Esperem 0 graus de mínima a Olot, al voltant d'un grau a Sant Joan les Fonts, també a la Vall de Bianya, 2 graus a Besalú. Les màximes, tot just en el llindar dels 10 graus, 11 com a molt cap a Montagut, esperem 9 graus de màxima a la Vall d'en Bas i a Olot, entre d'altres poblacions. A la resta de comarques de Girona, dijous tranquil, però amb núvols prims al matí, que deixaran el sol emblanquinat. I al matí, que també despertarà més fred que no pas avui, el vent anirà de baixa. I l'avanç de previsió de cara al cap de setmana, divendres, dissabte, diumenge, 3 dies de tranquil·litat, pocs núvols, algunes boires matinals i temperatures que aniran tirant cap amunt, sobretot les tardes del cap de setmana. I un temps de fred i de gebrades el que hi ha hagut les últimes hores. Aquesta primera fotografia del Melcior Badosa, fulles que van caient dels arbres i que queden amb una bona capa de gebre, amb aquestes temperatures negatives en algun cas, i també preciosa i didàctica imatge d'en Jordi Rovira des del Segre al seu pas per la Cerdanya. Tota la zona més baixa, on l'aire fred hi queda atrapat, amb gebre, amb una boira que va ser gebradora en el cas dels últims dies. En canvi, hi ha una capa d'inversió que es diu, una capa per sobre, que té temperatura positiva. Es veu perfectament el límit entre aquesta boira gebradora i les temperatures positives una mica més amunt. Imatge, francament, geogràfica i meteorològica, la d'en Jordi Rovira.